Per tots aquests motius, ens han dut a entregar aquest premi compartit, que són els que fan referència al treball constant, a l'educació en el civisme i sobretot a l'estima pel medi ambient que han anat encomanant en tots els seus membres, de la qual cosa pensem que la societat ha estat una gran beneficiada. I per tot això m'agradaria cridar en primer lloc al grup Scout, als representants del grup Scout Lazo. Gràcies per aquest premi, perquè la veritat és que quan dissabte rere dissabte treballes en els xiquets i al final te sents un poquet cansat, que algú vinga i te diga escolta, que us han donat el Premi Abril. Moltíssimes gràcies perquè al final ens ajuda prou. Gràcies a els representants del grup Scout Parpalló. Agrair-vos a tots el premi. Des d'ací volia recordar al nostre fundador, que ja no està entre nosaltres, va ser el Paco Ferrer. A mi dir-vos que som un grup que la gent que portem ja som molts anys. Des d'ací demanaria que anaren renovant-se la gent. Agrair-vos a tots aquesta recognició. Un poquet més. Gràcies, en reiterem el que ha dit el meu company de la Safor, que per nosaltres és molt d'agrair que ens donen un premi perquè darrere dia estem treballant amb els xiquets i moltes vegades la gent no veu el treball que s'està fent. I això per nosaltres és molt gratificant. Gràcies. Me queda que dir perquè ja ho han dit tot, però de veres és que és molt d'agrair que una vegada un col·lectiu, una associació, se recorda de nosaltres i d'aquesta llavor tapada que moltes vegades pareix que ningú sap què està fent-se i que pensa que som un puntal molt important en aportar aquest granet de formació en els nostres joves. En fi, moltes gràcies. Que això és la tasca que estan realitzant. Gràcies. Vull agrair també la presència de tots vosaltres, en particular també de Carles Esteve, que està per a ser públic, però amb els focus no el veig, que ell va ser president de la Federació Escoltisme Valenciana i fins fa uns mesos també va ser president del Consell d'Escoltis de la Comunitat Valenciana. Estimeu-se l'escultura, que és una obra d'art magnífica, que ens ha fet amb molt de gust i amb molt d'interès l'escultor Toni Marí, i el que vam voler representar, com ja heu vist, és la culminació del que seria una muntada de Moixaranga, perquè pensàvem que la Moixaranga en si representava allò que era la unió de la força conjunta per un fer i per un objectiu en comú, com pensem que heu fet en aquest cas, enguany els agrupaments escoltes. Cívica Valencianista. Són uns premis que van consolidant-se al llarg dels anys, sobretot creiem que per la categoria dels guardonats. Persones o col·lectius de la comarca que treballen des de molts diversos àmbits, de l'educació, de la cultura, de la sanitat, del medi ambient, de la solidaritat comarcal, del bloc de la Safor Valldigna. Dins de la categoria individual hem atorgat el 9è Premi Abril 2009 a Miquel, Joan i Escrihuela. A l'hora que fora, quan fora, i sempre m'has ajudat a eixir de moments molt difícils. Tu saps que en la societat actual que va cap a la globalització, cap al creixement únic, el mantenir un criteri propi, el pensar de manera determinada, el mantenir sempre el palo alçat, comporta la crítica de molts sectors i comporta també el que diversos sectors intenten el descrèdit. Tu mantens una línia des dels anys 70, quan començaves en tot el Brasil, que t'has mantenint la mateixa direcció. Has sigut lluitant per la dignitat del nostre poble, del País Valencià. Has seguit mantenint els valors que a nosaltres han configurat com a persona i com a poble, la honradesa, la constància, la fidelitat, el treball. Valors que d'alguna manera comparteixen en alguns dels guardonats
que pujan, els que han pujat i que Miquel, m'han demanat unes paraules sobre Miquel Joan, ja que per motius personals no puc estar present al lliurament del 9è Premi Abril a l'Acció Cívica Valenciana. I què puc dir jo de Miquel Joan? En primer lloc, ha estat un home compromès amb el seu país, personalment, professionalment, cívicament i políticament. La seva trajectòria ha estat la d'una persona que allà on s'ha trobat ha donat testimoni del nacionalisme i l'estima pel seu país. Enhorabona pel premi, que amb molt encert avui et lliuren, però sobretot enhorabona pel camí recorregut i pel que encara ens espera. Endavant i cap a un futur millor. El teu amic, Jesús Serrano. Si Miquel Joan podria ser un personatge d'Auster. El que sí sé és que ha tingut i té una posició davant del món que l'envolta, que efectivament gira, i ell el viu i el conta. L'ha contat per als lectors del diari Levante durant 2 dècades. La Valldigna, la seva terra, no s'entén sense persones com ell. Salvar el monestir de Santa Maria o posar en valor els allaus a la cova Josep Manel Alfaro. Estava escoltant la relació dels premiats fins ara i quan sentia alguns noms i dic, jo estic al mateix nivell que tanta gent. Realment, quan es vas escoltant que ara en la teva vida et venen molts records, moltes batalletes. A mi al final dia diu, compta molt alguna però no facis molt llarg que si no a les 12 de la nit encara estàs escoltant. Mira, no es veuen les coses igual quan s'està a la base des d'aquest partit que quan s'està a dalt. I això sobretot s'agrada amb el premi que ens doneu a l'associació, perquè hem estat sensibilitzant sense donar-nos compte. El fet que vosaltres estigueu així, per què heu vingut així, per què ens doneu aquest premi, perquè esteu sensibilitzats en la causa. Vosaltres treballeu com a partit per uns objectius que d'alguna manera també són paral·lels als nostres en alguns aspectes. Per això ens comprenem molt bé. Transmetre-vos per començar a acabar ja una celebració d'Isabel, que sí que evidentment que li hauria agradat estar així, que com ja dic, Pepa no ha pogut estar. Estic convençuda que això que m'ha passat a mi pel cap també us haurà passat a molts de vosaltres, dels que esteu així, perquè quants de vosaltres no heu col·laborat amb l'Associació Comarcal d'Ajuda al Poble de Sant Marau? Quants noms em venen al cap en aquest moment de persones, moltes d'elles així present, que s'han deixat la pell pel nostre país. Que totes aquestes coincidències no són una casualitat, sinó la prova més clara d'un fet incontestable, que estem en el lloc on toca, que les dones i els homes del bloc, contràriament al que algú de manera interessada puga de vegades dir, tenim un projecte polític sòlid, un projecte coherent, compartit i arrelat. Vos ho dic d'acord, jo dic, per l'amor de Déu, és que són insuperables! Puta mare, és que jo no ho puc evitar, jo faig broma, no ho puc evitar, senyors, això són declaracions meues com a de molts anys de teatre, jo faig broma de lo que em fa gràcia. De qui voleu que faci broma, De Jorge Alarte? Sabeu qui és? Això és el que passa. I vosaltres se suposa que sou gent... Si sou políticament correctes, m'ho direu. Hòstia, anem a fer una cosa. Jo avui, com vosaltres digueu prou, jo pare, d'acord?